El lleó i el ratolí. En una selva molt i molt llunyana vivia un ratolí dins del seu cau. De tant en tant, quan li semblava que no hi havia perill, no hi ha perill. sortia a buscar menjar i a córrer una mica pels voltants. Un dia, tot just treure el nas del seu forat, es va trobar atrapat per una urpa. Va mirar enlaire i va quedar esparverat quan va veure un lleó ferotge amb la boca oberta. Que n'era de gros! I quines dents més afilades que tenia! El pobre ratolí, tot ell tremolava. Oh, si us plau, majestat, deixeu-me anar. Va dir esporuguit i amb la veu tremolosa. Tan petit com sóc, no us atiparé pas. Quedareu amb gana i no haurà servit de res que em mengeu. En canvi, si em deixeu anar, potser un dia us faré servei. El lleó se'l va mirar i va quedar sorprès de l'atreviment d'aquella bèstia insignificant. Au, vés-te'n! Li va dir deixant-lo anar. Però que quedi clar que és perquè avui em sento generós, perquè ets tan remenut que no sé quin servei em podries fer. Moltíssimes gràcies, rei de la selva. Li va dir el ratolí, que encara no s'ho acabava de creure. Tingueu per segur que si algun dia us puc tornar el favor, només m'ho heu de demanar. Va riure el lleó amb la seva veu gruixuda. I es pot saber per què t'hauria de necessitar jo a tu, bèstia minúscula? Desapareix, si no vols que me'n penedeixi ara mateix. I el ratolí es va entaforar ben de pressa al seu cau d'on no pensava tornar a sortir en una bona temporada. Però, de cop, va sentir uns forts rugits que semblaven laments. Sense allunyar-s'ho, va sortir rebent cap al lloc d'on venien els crits. I, sota un arbre, va trobar el lleó atrapat dins d'una xarxa de les que paraven els caçadors. Entre bramuls i urpades, el lleó l'havia acabada d'embullar del tot i no en podia sortir per més que ho intentava. Aleshores, el ratolí va cridar. Tranquil, que jo sóc aquí per ajudar-vos. Val més que te'n vagis. Ets tan petit que no hi podràs fer res. Salva't ara que pots, abans que no sigui massa tard. Ni parlar-ne. Vos m'heu perdonat la vida i jo no us deixaré sol. Va contestar-li el ratolí. I sense perdre temps i amb molta paciència, es va posar a arrossegar la xarxa amb les seves dentetes. No va parar fins que va haver segat la corda i el forat va ser prou gran perquè el lleó pogués sortir-ne. Sortiu, ràpid! Gràcies. I abans que arribessin els caçadors, el lleó i el ratolí es van allunyar d'aquell lloc com dos bons amics. Desde el día que al mundo llegamos, nos ciega el brillo del sol. Hay más que mirar donde otros solo ven, más que alcanzar en lugar de soñar.
son muchos más los tesoros de los que se podrán descubrir. Y bajo el sol protector, con su luz y calor, aprender todos a convivir.